Avui és el dia que comença oficialment el tema de les marxes a tot l'estat espanyol. Degut que Catalunya surt el dia 9 cap a Madrid, hem decidit, entre comissions i UGT i la plataforma, entregar el document referent al tema de pensions amb el tractament de la llei de dependència avui, aprofitant també que el dia 1 d'octubre és el dia de la gent gran. Per tant, això és el que acabem de fer ara mateix a la delegació del govern. Sobretot, el tema de pensions és el que estem reclamant. No és possible que encara estem amb el 0,25, avis que estan i àvies que estan cobrant pensions de 400 i 500 euros i que hagin d'anar mantenint els seus familiars com nets o fills. I això és el que reclamem principalment, el tema de pensions. I aquest tema de pensions, jo ja estic cansat de dir-ho, que el problema ja no és dels que estem jubilats, sinó de la gent jove. Aquí veig jo el problema. I hasta que no aconseguim el sindicat retirar de totes per totes la reforma laboral, no podrem aconseguir absolutament res.